per tot Catalunya, les ales negres han continuat en la tasca de sembrar la mort i aterroritzar la població civil. Ataquen Catalunya despietadament perquè el nostre poble és el més ferm suport per a la lluita contra el feixisme. I no ens perdonen que el 19 de juliol, al destrossar-los per tot arreu de la nostra terra, impedíssim l'assalt que planejaven contra el poder legal de la República, fent avortar la seva insurrecció. Cada dia és un poble, o diferents pobles a la vegada, els que senten les urpes cruels dels invasors d'Espanya. Però Catalunya sofreix les ferides, acalla el seu dolor i resisteix ferma per a continuar la lluita fins a la victòria.